La música en general i la polifonia en particular posseeixen una arquitectura pròpia. La seva composició, com l'arquitectònica, es regeix per les regles severes del provat artifici. Els punts, notes, responen contrapunts, i els uns i els altres s'equilibren en un sistema de consonàncies i dissonàncies semblant al d'empenyiments i contraforts que governa l'arquitectura. En un i altre cas, tant en el músic com en l'arquitecte, l'erudició oprimeix fins cert punt la poesia, el record devora l'alè. Ambdues són lliçons, i els seus autors mestres. Mestres en el seu més estricte i atapeït sentit, mestres esclaus i no senyors dels seus respectius llibres. El que degué de ser no acaba de deixar el que és que siga, però el que és acabarà sent, perquè l'Eurídice de Peri i el Olímpico de Palladio són escales de la història, manierismes que apunten a un futur immediat i de llarg abast. Després de la música de Peri està l'òpera barroca i els seus fastos. Després de l'arquitectura de Palladio, el barroc arquitectònic i el seu estil recarregat. Són les seues, doncs, estacions de pas i són imprescindibles. Amb aquest fragment ens adonem de la vinculació de la música i l'arquitectura. De la mà de Joaquín Arnau, un apassionat de les dues matèries, descobrim al seu llibre Espacios para la música una multitud de moments històrics on aquests arts es fusionen. Arnau recorre jocs emblemàtics pels que ha sonat tot tipus de música. Ens fa viatjar per la catedral de Sant Marcos de Venècia i la música de Gabrieli, per la música de Wagner quan sona al Festspielhaus de Beirut, o ens transporta a l'Alhambra de Granada amb Manuel de Falla i Albéniz. I encara que aquest programa no anem a centrar-nos especialment en l'arquitectura, anem a arrencar amb un aconteixement molt important per a les dues matèries. Correcte. A l'anterior programa de Microcosmos comentaven el succés de l'estrena del Ballet Parat, que reunia artistes com Satie, Picasso o Cocteau. Avui també tenim una situació similar, sols que els personatges canvien. Entre els personatges de la nostra història tenim a un compositor consagrat, un arquitecte de gran renom i un tercer que suposa un híbrid entre les dues disciplines. Així és. Visitem Brussel·les, concretament a l'any 1958, on la coneguda empresa Philips encarrega a l'arquitecte Le Corbusier la construcció d'un pavelló amb motiu de l'exposició universal d'aquest mateix any. No vaig a fer un pavelló. Faré un poema electrònic i una botella per a contindre'l. El pavelló serà la botella i eixa botella no tindrà façana. Bé, ja ens podem anar imaginant l'aspecte que tindria aquella construcció. I per a una arquitectura atrevida necessitaríem també una música que aportara algo, no? Pel que fa a la música que s'estrenaria en aquest mateix espai, l'empresa Philips havia proposat inicialment al compositor Benjamin Britten. Tenim els nostres músics, tenim els nostres compositors, deien des de Philips. Però l'arquitecte Le Corbusier ja tenia pensat el seu propi compositor, així que va respondre. O ho agafen o ho deixen. I a més posa com a condicions per a Barès una remuneració digna d'ell. Ho heu escoltat bé, Le Corbusier ficava entre les seves condicions al compositor Edgar Varèse per a la realització d'aquella peça d'estrena. Correcte, Edgar Varèse, de qui ja parlàrem al primer programa per la seva importància en relació al timbre i l'objecte sonor. I la polèmica encara seguia creixent. Edgar Varèse s'estava retrasant en l'entrega de la música que s'escoltaria al pavelló, i l'empresa Philips va arribar a encarregar al compositor Henry Tomasi la composició del poema electrònic que necessitaven. Diuen que quan Le Corbusier va escoltar la música de Tomasi, la va rebutjar. Estava escrita per a cor i orquestra, i de poema electrònic més bé tenia poc. Per això, l'arquitecte insistia en la proposta que ell defensava, la música de Varèse. I per si no fora prou emblemàtica la situació, hem de sumar al nostre tercer personatge d'aquesta història, el que era un híbrid entre els dos, el compositor i arquitecte Yanis Xenakis. Entre Le Corbusier i Varèse, Xenakis s'establiria com un eix entre les dues arts. Així és, molts tenim en el cap a Xenakis com a compositor. De fet, al programa d'avui escoltarem un fragment d'una obra seua.
però la importància en aquesta història la té en la seva faceta com a arquitecte, ja que va ajudar a Le Corbusier amb el disseny del pavelló. Així que el disseny d'aquell pavelló va ser cosa de Xenakis. Així n'és. I a més va crear un pròleg per donar inici a l'espectacle de Varés, una obra anomenada Concert PH. Escoltem un fragment. Tornant a Varés, podem citar aquest comentari seu. Independentment de com avança el treball, crec que cap a mitjans de març començarem els experiments per al desenvolupament de la distribució espacial de la meva partitura. Distribució espacial, com s'anava a interpretar aquesta peça? Bé, la peça està escrita per a 4 pistes sincronitzades que es reproduirien a través de 400 altaveus disposats per tot el pavelló. La veritat és que sonaria al·lucinant. Hem de tindre clar que la peça està escrita per a un joc en concret, i només és així com podem aplegar a apreciar el seu sentit total. És més, la peça anava acompanyada d'unes projeccions d'imatges en les que havia pensat Le Corbusier, i Jean Petit i Philippe Agostini s'havien encarregat tant de gravar com de muntar el material. Però les presses mai ajuden, i no es van poder sincronitzar les imatges i la música per falta de temps. Ai, quina llàstima, no? Bueno, en qualsevol cas, podeu disfrutar de les imatges junt a la música a YouTube, i també podeu trobar un documental sobre aquest event. Tot Varés està present en el poema electrònic, amb els seus temes obsessius i la seva rigorosa escriptura contrapuntística en l'esperit de Tomàs Lluís de Victòria. Microcosmos. Què tal, persones? Benvingudes a Microcosmos, un espai per a la música dels nostres temps. Com sempre, tenim al programa els nostres dos convidats d'excepció, David, Álvaro, benvinguts. Hola, què tal? Hola, buenas. Bé, vos saludem des dels estudis de la UPV Ràdio 102.5 a la ciutat de València. També es podeu escoltar a radio.upv.es, on teniu tots els programes a la carta. I, si vos és molt complicat, doncs l'aplicació UPV Comunica per a tots els smartphones, tabletes, que és gratis, no costa ni €1 i la teniu al vostre abast. Ens podeu seguir a les xarxes socials, a Instagram, Twitter i Facebook, @microcosmos047. I al YouTube i a iVox podeu veure també i escoltar, sobretot, tots els nostres programes al canal Microcosmos. A la producció està Sarizorio, com ja sabeu, i als micròfons i a la redacció les persones que parlen. Una salutació de Mario Torres Mas i comencem este programa amb esta anècdota tan interessant, esta història sobre l'exposició universal a Brussel·les. Què vos ha paregut, Álvaro, David? La veritat que és molt curiós com Le Corbusier finalment és la persona que s'encarrega de ficar per damunt de tot el valor artístic, i a Varés en este cas. És ahí un poc un xoc d'egos, no? I al final acaben passant aquestes coses de les presses, que si arribem, que si no arribem. Però bueno, en qualsevol cas, una anècdota que queda ahí i en la que hem començat avui. I ens toca parlar d'algo que ja havíem comentat en aquesta història, no, Álvaro? Així és, i com d'arquitectura de moment no tenim massa idea, No, millor. millor anem a parlar de música, però centrant-nos en l'especialització. I encara que moltes vegades no ens hem plantejat l'existència d'aquesta tècnica, es troba implícita en situacions com veure una pel·lícula o escoltar música amb els auriculars. I estic segur que haureu tingut alguna situació incòmoda on escolteu algun so i no sabeu d'on ve, i gireu el cap per tot arreu per intentar identificar on es troba aquell so en l'espai. Però quan parles d'espai, a què te refereixes exactament? A sons de l'espai exterior? Perquè fa uns dies vam escoltar sons gravats al planeta Mart. No ens referim a això. Quan parlem d'espai, en aquest cas, no ens referim a l'espai exterior. Estem fent referència a la definició d'espai com a distància entre dos cossos. A continuació escoltarem un senzill exemple que ens ajudarà a entendre del que estem parlant.
Bé, recomanem especialment per a aquest programa que ens escolteu amb auriculars o algun sistema amb més d'una font de so. Si així ho esteu fent, haureu notat que aquest exemple no ho heu escoltat el mateix per l'auricular esquerre i el dret. Com heu vist, aquests sons s'ubiquen en l'espai de manera clara. El que ens interessa avui és la música que s'organitza centrant-se en diferents llocs de procedència del so en l'espai. Més fàcil encara, música que no sols prové d'una sola direcció. Però si necessitem d'auriculars per escoltar estos exemples, deu ser una tècnica prou actual, no? Tot el contrari, aquesta tècnica data del segle XVI aproximadament, i allà està clar que auriculars no en tenien. No, la veritat és que no. El que tenien era... el que feien era col·locar diferents grups de música situats per l'espai per obtindre diferents punts d'origen del so i aprofitar les qualitats arquitectòniques. L'exemple més famós es troba a Venècia, concretament a la Basílica de Sant Marcos, que s'ha consagrat com un dels punts d'inici d'aquest plantejament. A aquest lloc, en concret, trobem la figura d'Adrian Villert, que fou mestre de capella d'eixa basílica. Villert va escriure peces on intervenien dos cors separats de manera antifonal, és a dir, primer cantava un cor i seguidament l'altre. I esta tècnica té algun nom especial o es referia a ella com a música espacial? Aquesta tècnica de separació de cors també es coneix com cori specchati, però es traduiria com algo paregut a cors dividits. Un poc més tard, a principis del segle XVII, l'escola valenciana va utilitzar aquesta tècnica d'alternança entre dos cors d'una manera més sofisticada. Alumnes de Villert, com ara Andrea Gabrieli i Giovanni Gabrieli, composaren obres per a distints cors on s'anotaven marques dinàmiques i una instrumentació específica. I separar en l'espai als cantants no pot dificultar la unificació del cor? Clar, és més complicat, però per combatre aquest xicotet problema, en algunes peces es situaven dos directors a la part dels òrgans, per indicar el mateix pols que realitzava el director principal i d'aquesta manera poder anar junts. I sols es limitaria a Venècia, esta tècnica, o també la poden trobar en altres llocs? Aquesta tècnica del tractament de l'espai va viatjar per Europa i es va extendre. Comencem el viatge amb Spem in Alium, obra escrita per Thomas Tallis l'any 1573, i en la que apareixen 40 parts vocals diferenciades. Escoltem un fragment. I no és l'única peça amb eixa quantitat de parts. Altres peces com Festa al Març, de Horacio Benevoli, aplega les 53 parts vocals, dos orgues i un baix continu. Pel que fa a Espanya, sabem que al segle XVI ja sonava la música espacial. Al 1598, Pasqual Mandura, un canonge de la Seu de Saragossa, escrivia el següent. Els cantors digueren aquell salm Laudate Dominum omnes gentes amb riquíssima música, disposats 4 cantors a l'orgue i els altres baix amb el baixó. Els va parèixer a tots també que els que no ho havien escoltat deien que era música del cel. En aquest temps destaca també la figura de Philippe Roger, qui va arribar a ser compositor i mestre de capella de la cort de Felip II d'Espanya. Aquest compositor també feia ús de l'espai a alguna de les seues obres, com és el cas de Verbum Caro Factum Est. I esta tècnica va perdurar en els darrers segles o va quedar com una moda renaixentista? En els segles posteriors trobem una disminució de l'ús d'aquesta tècnica, ja que es comencen a estandarditzar els llocs on s'interpreta la música. Per exemple, als auditoris, on s'ubiquen els intèrprets? Normalment sempre tenim la mateixa situació, no? Sí, efectivament, escoltem un concert sentats en una butaca on davant nostre tenim l'agrupació que volem escoltar amb un sol punt de direccionalitat. Així tot, al segle XVIII podríem destacar algun ús antifonal, com per exemple a la Passió segons Sant Mateu de Bach. Quan diem antifonal ens referim a que primer canta un grup i seguidament un altre, no? Correcte. I amb Bach, encara que el tractament de l'espai no presenta cap novetat, es conserva el tractament anterior, motivat per eixa alternança dinàmica entre solista i cor.
Unes dècades després podem posar altres exemples com les obres Serenata Nocturna o el Nocturno per a 4 orquestres de Mozart. A aquestes obres la idea de l'espai es trasllada amb una simulació virtual, de forma semblant a com ho treballava Bach. Escoltem un xicotet fragment del Nocturno per a 4 orquestres on, si ens escoltem amb auriculars, notareu una espècie d'ecos barrocs. Al segle XIX tenim el Rèquiem de Berlioz, també coneguda com Gran Missa dels Morts. Així sí que tenim un ús de l'espai molt clar, amb 4 grups de metalls situats als 4 punts cardinals. I el fet de fer ús a una catedral d'esta tècnica no pot ocasionar també problemes d'unificació? Sí, és cert que el fet d'ubicar els grups tan lluny uns dels altres dificulta el resultat exacte de l'obra. Però això no va ser l'única dificultat de la peça, no, Álvaro? Lo cert és que no. Segons escriu Berlioz a les seves memòries, el director encarregat d'estrenar l'obra, anomenat Habanek, que no era massa amic d'ell, podríem dir, durant l'assaig general va decidir parar a meitat de la peça per esnifar un poc de tabac. I va ser Berlioz qui va haver d'agafar la batuta per poder continuar. I encara hi ha més. Altra curiositat és el comentari de Berlioz a la partitura. Ell escriu: si l'espai ho permet, el cor deu duplicar-se o triplicar-se i l'orquestra serà augmentada proporcionalment. Però si a l'event tenim un gran cor, de 700 a 800 veus, el cor sencer sols es deu utilitzar al dies irae, el tuba mirum i el lacrimosa. La resta de moviments es restringiria a 400 veus. A l'estrena de la peça es van aconseguir reunir uns 400 músics, encara que Berlioz desitjava aplegar els 800. Quina barbaritat. Imaginem 1837 eixa quantitat de músics dins la catedral, vamos. Bueno, el més preocupant a mi no em sembla la quantitat de músics, sinó el fet de que el director estiguera esnifant tabac. Caldria escoltar quin seria el resultat, la veritat. Bueno, uns anys després trobaríem a Mahler, incorporant algun element semblant, com músics fora d'escena, en la tercera sinfonia. Però els canvis més importants vindrien de la mà del seu contemporani Charles Ives. Amb l'inici del segle XX trobem una infinitat de disposicions on la música es planteja al servei de l'espai. De Charles Ives podríem destacar la seva quarta sinfonia, en la que fan falta 2 directors a una mateixa orquestra per arribar al resultat desitjat. La utilització de 2 directors es deu a la superposició de 2 tempos. És a dir, per un costat tindríem a uns músics tocant a una velocitat i a l'altra banda uns músics a una velocitat completament diferent.
I com podem classificar el tractament de l'espai en la música, tenint en compte les músiques tan diferents que hem escoltat avui? Clar, a més, aplegat a aquest punt, les opcions de tractament de l'espai que van sorgint són interminables. Per això, com tu bé dius, mereixen una classificació. Maria Hartley proposa classificar-les segons l'origen del so. Així tindríem 3 possibilitats: mitjans acústics, mitjans electrònics o mitjans electroacústics. I també ho podríem classificar pel moviment o estatisme dels intèrprets, o el públic. Si el públic queda estàtic, al igual que els intèrprets, si hi ha moviment, etc. Avui ens hem centrat en una línia acústica, deixant de banda les opcions amb utilització de mitjans electrònics, encara que els formats electrònics precisament han multiplicat molt les opcions a fer música amb l'espai. Una de les persones que més ha aportat al camp de l'electrònica és Karl-Heinz Stockhausen, de què acabem d'escoltar un fragment de Gruppen, escrita entre 1955 i 1957. Encara que així no fa ús de l'electrònica, aquesta peça necessita una quantitat de 109 músics dividits entre 3 orquestres. Podem escoltar com al llarg de l'obra va realitzant tot tipus d'ecos i contestacions entre les 3 orquestres. Amb Xenakis, al 1962, trobem obres com Strategy, on un joc donaria com a fruit la música produïda entre 2 orquestres enfrontades. Ho podem relacionar amb els inicis d'aquesta tècnica, on es plantejava l'espai partint d'aquest tractament antifonal. Escoltem un fragment. I tornem a Venècia per escoltar a un compositor que sabia el que s'havia fet a la seva ciutat. Parle de Luigi Nono, qui a l'any 1987 ens presenta No hay caminos, hay que caminar, Andrei Tarkovsky. En memòria del director de cine, estableix un discurs on el silenci, el timbre i l'espai formen tot un conjunt. I amb aquesta peça ens acomiadem de la història de la música espacial. Lamentem deixar fora d'aquest recorregut a compositors com Henry Brandt, que escrigués sobre 100 peces amb l'autorització d'aquesta tècnica. També deixen fora compositors com Tomàs Luis de Victoria, Elliot Carter, Berio, Boulez. Propostes per a banda de la mà de Luca Francesconi i inclús algun concert per a ciutat de Llorenç Barber. Almenys esperem haver obert una porta a un món meravellós d'infinites possibilitats que animem a descobrir pel vostre compte. Microcosmos. Bé, estic convençut de que tornarem a la música espacial d'una manera o d'una altra. És impossible escoltar-ho tot, però també és impossible no escoltar res. David, Álvaro, moltes gràcies, com sempre, i fins pronte. Encantat. Fins a la pròxima.
Bé, vos recordem als oients que ens podeu seguir a les xarxes socials, on trobareu informació, actualitat i els nostres programes a la carta. A Instagram, Facebook, Twitter, @microcosmos047 i al YouTube i a iVox, al canal Microcosmos. Ens podeu escoltar a la UPV Ràdio 102.5 de la ciutat de València o a radio.upv.es, també a l'aplicació gratuïta UPV Comunica per als vostres smartphones i tabletes, no? I fins així el programa d'avui. A la producció està Sarizorio i a la coordinació i redacció els que parlem en estos micros. A vosaltres gràcies per estar, seguir-nos amb entusiasme, ja sabeu que la música està ahí, només hem de parar-nos i escoltar-la. Una salutació de qui parla, Mario Torres Mas, i fins pronte. Salut i bona música. Adeu.